La regidoria d'Esports, conjuntament amb les entitats locals, posen en marxa la campanya Tordera, l'esport és respecte. Aquesta campanya, que ja és visible de les instal·lacions esportives del municipi, té per objectiu fomentar actituds cíviques a la graderia, destacant els valors positius de l'esport, la participació i els hàbits saludables. Ho explica el regidor d'Esports, Pau Mejías. Aquesta campanya de valors, de Tordera, l'esport és respecte, que també va una miqueta més enllà i que transcendeix doncs, a tots els clubs i que el que vol ser és una porta a la unitat de l'esport torderenc amb el que doncs, tots segurament ens podríem posar d'acord que són els valors que acaben siguent transmesos. Les imatges que acompanyen els missatges de la campanya estan protagonitzades per esportistes locals de totes les entitats esportives.